I abans de donar la paraula a la Gemma Tarafa, també aprofita aquesta ocasió de la presentació de l'informe per donar tot el nostre reconeixement als professionals que treballen en un sector que és absolutament clau, el de la sanitat pública, que els darrers anys ha patit, com deia, fortíssimes retallades i moments de grans dificultats i que en moltes ocasions la qualitat del servei no ha minvat tant com les retallades precisament per als sobreesforços que s'han fet des de l'àmbit professional de la sanitat pública, prestant serveis públics. L'estudi que hem encarregat ens permet veure com avui, i aquesta és una dada a remarcar que segurament no era coneguda, aquest estudi ens permet veure com avui més de 200 milions d'euros, que són molts diners, avui més de 200 milions d'euros del pressupost públic en atenció sanitària, un 10% del pressupost total, es contracten amb empreses no només privades, sinó amb afany de lucre. Que faríem aquesta distinció, no és només un problema en la privatització, sinó sobretot la privatització amb empreses amb afany de lucre, perquè efectivament l'afany de lucre és una cosa absolutament respectable, igual que passa amb habitatge o amb altres temes, però quan parlem de garantia de serveis bàsics des de l'àmbit públic entenem que la funció social i la garantia de drets han d'estar per davant de qualsevol altra prioritat com pot ser l'afany de lucre, on això a vegades pot col·lisionar. Nosaltres creiem que aquest procés de privatització cal aturar-lo, especialment en un context com el dels darrers anys, on hi ha hagut fortes retallades en l'àmbit públic i on hem vist tancaments de llits, de quiròfans en hospitals públics. Si tenim en compte que el context actual és de crisi i de retallades amb temes tan importants i tan fonamentals com pot ser els llits, els quiròfans d'hospitals públics, creiem que el debat sobre la privatització i la mercantilització de la sanitat pública cobra especial rellevància. Per això creiem que cal reforçar la presència pública per tal de garantir el millor servei, la millor qualitat als nostres ciutadans i ciutadanes i sempre amb absoluta transparència. També creiem que és molt important treballar, evidentment, des del consens sobre el model sanitari, on hi han de ser representats tots els actors, evidentment la Generalitat, l'Ajuntament, però també els professionals de la sanitat, però també el conjunt de la ciutadania. I per això creiem que un informe com aquest cobra especialment importància. I abans de donar la paraula a la Gemma Tarafa, també aprofita aquesta ocasió de la presentació de l'informe per donar tot el nostre reconeixement als professionals que treballen en un sector que és absolutament clau, el de la sanitat pública, que els darrers anys ha patit, com deia, fortíssimes retallades i moments de grans dificultats i que en moltes ocasions la qualitat del servei no ha minvat tant com les retallades precisament per als sobreesforços que s'han fet des de l'àmbit professional de la sanitat pública. I dit això, ja li passo la paraula als experts perquè ens presentin l'informe. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa.